Al Passeig Vall d'Aura, l'espai de suport és un nou concepte de serveis funeraris. Basat en la proximitat amb els veïns, el centre assessora familiars que han patit la mort d'un ésser estimat. Hola. De manera totalment gratuïta, una treballadora social els dona mecanismes per superar el procés de dol. Depèn de molts factors, vull dir que sí que és cert que doncs, del vincle que tinguis amb aquella persona, la intensitat que has tingut de relació i de vincle amb aquella persona, i són molt importants, però també és la història de cadascú, com han viscut altres morts, com aprenem a afrontar aquestes vicissituds, com és la pèrdua d'una persona estimada. Però aquí no només s'acompanya els familiars després d'una mort, també abans, ja sigui per afrontar un final de vida dolorós o bé per enllestir en vida tràmits burocràtics relacionats amb els serveis funeraris. El tabú que envolta la mort provoca sovint que aquests temes es vagin deixant. Nosaltres el que intentem també amb aquesta formació i informació prèvia és poder doncs, posar a l'abast de les famílies aquesta informació perquè puguin prendre les decisions de la manera més calmada i més tranquil·la possible. No? Doncs, si es té una assegurança de defunció, saber els fills o els nets on està el darrer rebut, o si es té un nínxol en un cementiri on està el títol de propietat del nínxol. L'espai de suport està en funcionament des del febrer del 2013. Atén a unes 50 persones cada mes i unes 100 més assisteixen a les diferents xerrades i grups de suport que s'hi organitzen.